Així és, Jordi, la veritat és que hem de poder gaudir dels nostres paratges amb aquesta responsabilitat, amb tot aquest trellat, sobretot en un municipi com Serra, que dona moltes possibilitats. Elisabet, bona vesprada, un municipi en el cor de la Serra Calderona, perquè part d'aquest terme pertany a esta serra, no? A este parc natural. Bona vesprada, Pasqual. Pues sí, Serra, el 90% del seu terme està dins del Parc Natural de la Serra Calderona, el que representa un terç de l'extensió total del parc. Serra és natura, hi ha infinitat de possibilitats per a practicar senderisme, tenim moltíssimes rutes senyalitzades, tant per a fer senderisme com per a fer rutes en BTT. Sobretot hem d'insistir en que ara n'hi ha més facilitat també amb aquesta baixada de les restriccions. Vosaltres noteu, heu experimentat aquesta afluència de visitants, però també de cara al cap de setmana. Sí, l'afluència de visitants s'ha vist augmentada. En el que duguem d'any hem tingut les mateixes visites a l'oficina de turisme que en tot el 2019. No podem oblidar que la Serra Calderona és un dels parcs naturals més props a la ciutat de València. Moltíssimes gràcies. La veritat és que nosaltres avui hem sigut testimonis d'aquestes visites que realitzen les persones, els amants de la natura, fins a este parc natural i fins a este municipi de Serra. Hem parlat amb alguns senderistes per a saber què en destaquen d'això. Isa, és el primer dia que s'enjunteu per eixir el grup, no? Sí, el grup del senderisme 500 metres, que són molts, i és el primer dia que eixim en grup més gran. Hem estat eixit primer de 2 en 2, després 4 i 6, i avui és el primer dia, sí, després és d'un any i pico. José Vicente, veniu carregats avui així ja equipats per a iniciar ruta, no? Sempre eixim tots els divendres de l'any. I ara, pues, un dia més, clar. El que no podíem eixir ja, més de 20, eixim en 2 grupets i després ja... Heu agafat un dia fresquet. Sí, la pluja no l'esperàvem, però bueno. Però és agraïda en aquesta època de l'any. S'agraït. No portàvem ni xubasqueros, ni paràvem, ni res, però mira, bé. Alejandro, vos hem agafat ara a mig esmorzar, eh? Efectivament. Heu fet parada i fonda. Parada i fonda per fer un poc de força per després tornar. Tens castell, tens moltes coses boniques per veure i, clar, com està plovent, doncs tampoc és un dia com per la meva afició. La fotografia. És fer fotos, però bueno... És un dia fresquet també. No, això està bé, perquè no sues. 3 minuts ens separen de les 2 de la vesprada. Continuem en directe Terra Viva, així en Serra, al cor de la Calderona. Parlàvem amb aquests senderistes. Hem de poder visitar i gaudir dels nostres espais del nostre territori amb molta responsabilitat. És així, Sandra? Bona vesprada. Bona vesprada. Sí, nosaltres el que busquem és un equilibri entre el turisme i la conservació del medi ambient, així en el Parc Natural de la Serra Calderona, en Serra. Podem ajudar tots a la conservació del medi ambient mediant xicotetes accions, com són, per exemple, dur una bossa de casa per tirar els residus i desperdicis que fem d'almorzar o de dinar per el parc, i també, per exemple, per a les mascaretes. Ara, com hem d'utilitzar-les, si hem de canviar-se-les, podem tirar-les així i després ja depositar-les al contenidor. També hem de tenir en compte que hi ha moltes rutes indicades i es deu de fer ús d'aquestes rutes i no passar per la muntanya per poder destruir la vegetació i la fauna que hi ha sí. Moltíssimes gràcies. Prenir nota d'aquests consells, també respectar, lògicament, aquests aforaments i tindre en compte també que ens acostem ja a època de calor, per tant, hem de tindre fer ús d'aquesta responsabilitat. Responsabilitat i trellat, en aquest cas, per gaudir dels nostres espais mediambientals. Molt ben dit, Pasqual. De cara al cap de setmana cal visitar els nostres paratges naturals, però sempre amb molt de trellat. I en la recta final volem aprovar